L'equip de primera regional ja escalfa motors per la propera temporada. Ahir al vespre, una plantilla amb moltes novetats va començar els entrenaments. Abans, però, es va fer la presentació oficial de l'equip als socis per així poder veure totes les cares noves. Rafael Sabadí, Gabri Maragall, Estanis Puig i el capità de l'equip, Manu Murillo, es van dirigir als afeccionats per expressar els seus objectius, coincidint amb el mateix. El treball i les ganes de guanyar tots els partits estaran sempre presents. Avui estem aquí en el camp de futbol, que és el primer entreno que fem, que hem convidat a tots els socis, simpatitzants i gent de l'escala que han volgut aquí estar amb nosaltres i amb els jugadors del primer entreno. Farem algun parlament, presentarem a tots els jugadors, els de la primera plantilla, els que han renovat i els nous fitxatges i els juvenils que s'han incorporat. I després farem una mica aquí de pica-pica amb tots els que hi ha i parlarem amb els jugadors i tot, que hi hagi una mica de tertúlia. La nostra aspiració aquest any és de, com a esportistes que som, doncs mirar de guanyar tots els partits possibles. Nosaltres sortirem sempre a guanyar. Allà on quedarem, no ho sé. Vull dir, si guanyem molt de partits, quedarem endavant. Si no en guanyem tants, quedarem més enrere. Jo em fa la feta que amb la plantilla equilibrada que hem fet, farem una bona temporada. Però nosaltres la nostra fita que vàrem ficar quan vàrem entrar és anar incorporant jugadors formats en el planter de l'Escala i de les Rodalies perquè tinguem un futbol d'aquí. Cal destacar que els aficionats escalencs trobaran moltes cares noves, ja que només s'han quedat 7 jugadors de l'any passat: Pablo, Sebas, Mir, Manu, Arbusí, Nelson i Jonas. L'entrenador Gabri Maragall també continua al capdavant d'aquest nou projecte amb molta il·lusió i ganes d'oferir bon futbol. Avui comencem el primer dia de la pretemporada aquí a l'Escala. Com comentàvem, amb molta incorporació nova i alguns jugadors de l'any passat i alguns jugadors que venen del juvenil. Hem incorporat aquests jugadors en general per fer un equip competitiu, per fer un equip compensat amb les diferents línies, també per edats, que també siguin gent de llocs propers aquí que no tinguin gaire desplaçament en cotxe, i que la directiva pogués assumir també, poder que tothom pugui cobrar el que se li ha promès. A partir d'aquí els jugadors anirem veient la qualitat dia a dia. Jo el que hem comentat ara tant amb ells com els aficionats que han vingut és que el que podem prometre és treball, treball i treball, ganes, il·lusió, i a partir d'aquí veurem fins on som capaços de ser competitius, no? Espero que sigui com més amunt millor, per això s'ha de veure amb el dia a dia, però la veritat és que en tenim ganes que tot vagi molt bé, perquè és així, si no cal que comencis, no? I estem convençuts que així serà. De moment ja s'han tancat els fitxatges de Diego, Martín, Lluís Ferrer, Salam, Sergi Vinyes, Ivan Sánchez, Condal, Genís, Isaac Colom, Melitón, Pau Ribas i Marc Tremoleda. Sota els pals de la porteria hi trobarem Àlex Coll, Seidú i Eric Guàrdia. A les imatges es pot veure el primer entrenament, bàsicament físic i amb poc toc de pilota. Doncs el principal objectiu dels entrenadors aquestes primeres setmanes és aconseguir una bona musculatura dels seus jugadors per evitar lesions greus durant la temporada. A molts jugadors, les vacances d'estiu els hi han passat factura i els toca treballar de debò. Durant l'entrenament, els afeccionats van poder sopar amb un pica-pica a càrrec de la nova junta. Comencen a caminar un nou equip, una nova temporada i una nova junta, que després de guanyar les eleccions serà al capdavant del futbol durant 6 anys. L'antiga junta encapçalada per Pedro Índies es va voler acomiadar de l'afició amb un partit que es jugava aquest diumenge a la tarda. Per part escalenca hi participaven un combinat de jugadors que han passat per l'Escala els últims 4 anys, que s'enfrontaven a un combinat del Sabadell format per algun jugador del primer equip i també algun juvenil. El resultat final era de 2-0 favorable als visitants. Durant la mitja part, la junta va voler agrair la feina feta. S'entregava una placa al fins ara secretari del club, Josep Castells, amb moltes temporades a les seves esquenes participant d'una manera o altra al futbol local. També s'agraïa la tasca de Pitu Pujol, a qui s'entregava una samarreta signada per tots els seus companys i un pitet amb l'escut del Futbol Club L'Escala per la seva filla de 4 mesos. Segons comentava Pedro Índies, el capità incansable i sempre complidor, Pitu Pujol, és molt probable que no continuï el Futbol Club L'Escala a partir d'ara. També els membres de la junta van entregar una samarreta signada i un clauer a l'expresident Pedro Índies per tota la feina i esforç posat durant els 4 anys de mandat. No van faltar les fotografies de grup i al final un bon sopar que es feia al mateix camp de futbol.